Krotag d'Otratam a Nuxe, presó minera. Primera part. Una història de Sleipna Soroksalm. Capítol 1. El sistema Polypax està situat a l'anella central de Galacto, amb 4 planetes al voltant de l'estrella, una nana blava. El planeta Nuxe, quart i més exterior i petit del sistema Polypax, és un indret erm inhabitable, tret d'uns insectes voladors d'allò més enganxosos i unes sargantanes enormes que els cacen per alimentar-se. D'aquest pedrot se n'aprofiten només els recursos minerals explotats pels habitants de l'Hípax, el tercer en relació al centre i únic planeta amb vida orgànica del sistema. L'explotació minera de Nuxe es realitza a través de jaciments presó on majoritàriament hi fan cap bípers convictes provinents de tota la galàxia. Explotació minera número 66. De lluny, Krotag va contemplar la volta vidriada que anunciava la fi del seu trajecte. Quan el transport va travessar la monolítica portalada que custodiava el passadís d'entrada al recinte blindat, tenia clar que l'havien conduït a l'últim racó dels mons identificats, del qual no tenia clar que se'n sortís. Durant uns instants, l'eruga mòbil que els transportava va haver d'esperar que la feixuga comporta es clavés al seu suport inferior amb un grinyol de gegant ferit que eixordava. Els altres presoners remugaven com bèsties porugues. Krotag, assegut al costat de la porta posterior del vehicle, no perdia detall de tot el que podia observar a través de la minúscula lluerna situada al terç superior del batent. Tot seguit es va obrir l'altre extrem del corredor aïllant i van penetrar al pati envidriat del recinte. Els presoners van descendir del transport aïllat en què havien travessat el desert que separava la planta minera central del seu destí. Krotag obria la filera de condemnats, en total 12 convictes, i avançava emmanillat de peus i mans, encadenat a la corrua de Reus. Com la resta, anava revestit d'una armilla metàl·lica que actuava com una presó individual reactiva que li etzibava descàrregues elèctriques si es separava més d'1 metre dels altres captius. El casc que proporcionava el suport respiratori, sense el qual asseguraven ningú no sobreviuria gaire temps en l'atmosfera exterior del planeta, pesant i contaminada, el mortificava, ancorat a les seves espatlles, més com un càstig que no pas un ajut. Ell no el necessitava. Ho havia cridat, però no li havien fet cas. Els seus pulmons podien resistir sense patir l'aire cel polsós de Nuxe, amb traces de metà, i mortal per a molts dels que l'acompanyaven. La gran volta vidriada que cobria el pati exterior de la mina estava privada de transparència per l'arenal acumulat, un pòsit que esperava una forta ventada que se l'endugués i permetés de veure la rojor d'un cel mai en repòs. Aquella semiesfera li va recordar l'ull facetat d'un insecte que havia esventrat quan era un cadell. Krotag, a punt d'entrar a les instal·lacions de reclusió, no hi va trobar gaire diferència entre aquella volta que pretenia ser translúcida i el sostre de l'excavació que precedia la mina. Havia sentit anomenar els jaciments de gas fitró de Nuxe. Aquell fluid era un component essencial dels inhibidors sensorials emprats per moltes societats per apaivagar o evadir-se
dels efectes angoixants de les pressions quotidianes, a la cerca del benestar ideal. Els inhibidors eren emprats com a valor de canvi per molts planetes en les transaccions comercials, encara que no era l'única aplicació, perquè li havien arribat rumors que també era un component essencial d'una arma bioquímica d'efectes devastadors. La planta 66 era una de les presons privades que formaven part del complex extractiu i després d'haver estat reclòs a les prospectores de mineral de Cambior, a Ottertam, el seu planeta d'origen, tenia la impressió que no hi podia haver res de pitjor. Anava errat. Nuxe era una bola de roques i pols amb una superfície d'un gruix de més de 5.000 peus d'espessor, clapada de deserts, inert per complet, que al seu interior allotjava innombrables bosses del gas fitró. Era un globus gegant i els portaven allà per extreure'n el fluid. La planta 66 era una d'entre un centenar d'explotacions terrorífiques excavades en aquell planeta àrid, mancat de vida orgànica, que servien per desfer-se dels subjectes rebutjats per societats de diferents sistemes, individus etiquetats com a socials, exclosos de la reinserció a cap comunitat pels seus historials delictius, que eren tractats com a esclaus, com ell mateix. Un grup de guàrdies, abillats amb gruixudes armadures sintètiques i potents armes dissuasives, els esperava acompanyat de 2 subjectes, coberts amb bates blanques, que els van criballar per inocular-los qui sap què. Crota coneixia bé aquella rutina de seguretat que s'emprava en tots els centres de reclusió i fins en algunes plantes de fabricació. Els altres 11 presoners van renegar de la virulència del tractament i, fins i tot, alguns van quedar tocats. Crota, que es va mantenir impertèrrit. Aquelles fiblades li perforaven la pell, però no arribaven més enllà. S'havia endurit a cops, per fora i per dins. Els van conduir encara lligats fins a una gran sala, molt gran, ferèstega, hostil, on hi havia desenes de llits, distribuïts a banda i banda, a escassos 2 metres l'un de l'altre. Els catres eren taules baixes de pedra, amb un matalàs al damunt i sense coixí. Eren prou grans per encabir-hi algú com ell. Un punt al seu favor, va pensar, perquè gairebé sempre li penjaven els peus, tant en els llocs on havia treballat com en les presons on havia estat reclòs. Envoltats dels carcellers que no els treien els ulls de sobre, els van alliberar de les proteccions del viatge. Ell va observar les marques que la pressió del suport respiratori havia deixat a la seva espatlla. Era difícil trobar indumentària de la seva mida. Agraïa, però, poder respirar sense intermediació. Tot seguit, els van obligar a vestir-se amb una mena de granotes d'un material sintètic reforçat a les articulacions. Sorprès de trobar-ne una que s'adaptava a la seva corpulència. Allò volia dir que en alguna ocasió un habitant d'Ottertam s'havia allotjat en aquell sinistre recinte. Un cop abillats, els van conduir als túnels on s'excavaven aquells moments per tal de localitzar les bosses de gas. Cròtec es va fixar que damunt del pit esquerre tenia impresos 2 nombres. El superior era el 4852 i l'inferior el 1100100.
Les galeries començaven a tocar de les dependències dels presoners. Un passadís d'escassos 20 peus els en separava. Un estalvi de temps que els collava encara més a la funció destinada. Hi havia un corredor central del que en sortien brancals formant el que li va semblar una espina de peix. Estaven atapeïdes de treballadors amb barrines manuals. També hi va observar, arrenglerats al costat de l'accés, un munt de cilindres per a pressurització de gasos, com els que havia vist en alguna de les mines on havia treballat abans. A més d'una gran quantitat de vigilants armats només amb garrots pneumàtics. L'aire era espès, enrarit, però respirable, si més no per a ell. La seva còrpora exagerada, forjada en l'esforç, de pell vermellosa i dura com la d'un caloni, va destacar enmig dels cossos molt depauperats de la majoria de presoners. Li va semblar observar que hi havia un bon nombre de terranis, els desgraciats que havien destruït el seu propi planeta i ara es repartien per tota la galàxia per sobreviure. Es va imaginar la Terra, el món de procedència d'aquells refugiats, convertit en un nuxe qualsevol, un indret inevitable. No els hi tenia cap consideració. Havia treballat amb algun d'ells i els trobava bàsics, buscarraons i massa pinxos, considerant el final tràgic del seu planeta. Allà, però, els seus sentiments no eren importants. Tots eren presoners. I, després de tot, ell tampoc no era millor que aquells brètols. A mesura que avançava per la galeria i els ulls se li acostumaven a la penombra que hi regnava, va distingir que en lloc de làmpades elèctriques o tèrmiques, a les parets, en unes petites prestatgeries encastades als murs, hi havien disposat uns recipients quadrats i transparents semblants a unes peixeres que havia observat quan va treballar en un criador d'espècies marines. Els de la galeria contenien una munió d'animalons luminescents en forma de campanetes amb potes que s'encarregaven de proveir de claror als espais de prospecció. Tènue, però la justa per poder treballar-hi. Cròtec no havia vist mai unes mesures com aquelles, però li havia arribat que les mines de Nuxe eren molt especials i, sobretot, perilloses. Tot i estar amorrats als murs dels túnels, els prospectors van dedicar als nouvinguts unes llambregades curioses, especialment a ell. Cròtec sobresortia per damunt de tots. Els 9 peus d'alçada sempre l'havien diferenciat de la resta de mascles, fins i tot a casa seva. I, vinclats a la roca, aquells peons provinents de diferents mons i espècies semblaven encara més rabassuts, molt fràgils. No era cap tècnic, però havia treballat en mineria gran part de la seva vida i es va estranyar d'observar que perforaven manualment amb barrines de fusta i encara es va sorprendre més en veure que les excavacions es realitzaven en intervals d'escassos 20 peus de distància entre unes i altres. Els guardians van distribuir la nova carretada de convictes al llarg de la galeria, a continuació de la filera d'obrers obligats, i els hi van explicar les particularitats de les mines de gas de Nuxe. Les bosses del preuat fluid es presentaven sempre en petits dipòsits i calia treballar amb cura per, en localitzar-los, perdre el mínim de producte. El gas fitró, pur, era molt excitable
Per aquell motiu, les perforacions es feien manuals. A més, el fluid no suportava la proximitat d'una guspira o d'una flama. Una distracció i es podia produir una veritable catàstrofe. Allò explicava que els vigilants portessin llargs garrots pneumàtics i no armes energètiques, però hi havia més presoners que carcellers, i ell va pensar que aquella situació podia facilitar una rebel·lió. Com si haguessin endevinat els seus pensaments, un dels controladors els va informar que la granota de treball portava incorporat un sistema de detecció d'adrenalina que en superar uns límits determinats alliberava un gas d'efecte criogènic que paralitzava la persona. Després d'unes hores de vestir-la, els sensors s'havien familiaritzat amb les rutines vitals dels seus portadors i actuaven en resposta a una reacció anormal. Davant del dubte, accionaven el gas paralitzador. La revitalització, a més, era dolorosa en extrem. Van puntualitzar els vigilants per si hi havia algú que no ho havia entès. Mentre es preparaven per començar a treballar, els crits provinents d'una part de la galeria van atraure l'atenció de tots els que es trobaven al seu costat. A uns 100 metres, un obrer havia localitzat una bossa. El gas, en trobar una sortida, havia sorgit amb la velocitat i la força d'un projectil i, abans que l'home pogués assegurar la fuita, el raig li havia socarrat un braç. Un dels companys que estava més a prop del ferit havia obturat la sortida de la bossa i un grup de recol·lectors s'hi acostaven amb els receptacles cilíndrics que havia vist en entrar al recinte per extraure i emmagatzemar el contingut de la cavitat. Els comentaris que Krotag va escoltar no van ser tranquil·litzadors, perquè si no et fregia alguna part del cos l'emanació descontrolada del gas, et podia matar la inhalació excessiva d'aquell producte corrosiu en extrem, o el deteriorament del cos per la brutícia i la mala alimentació. D'altra banda, semblava inevitable patir aquells accidents, per la forma com es manejaven els materials, per la manca d'equips de protecció dels obrers i la manera com es feien les prospeccions. I què? Va pensar Krotag. Tots els que acabaven en aquell avern ja estaven morts, com ell, i hi havia grans reserves d'exclosos socials. Un dels guàrdies el va empènyer fins a una marca fluorescent sobre un mur de la galeria. Als seus peus jeia una barrina. La comunicació oral resultava impossible, ara que tots els presoners que havien arribat amb ell havien iniciat les prospeccions. El carceller li va tocar l'espatlla amb el garrot i el va comminar a començar. Havia arribat a l'infern, n'estava convençut. Li calia espavilar-se si volia sortir d'aquell cau immund algun dia. Heu escoltat el capítol 1 de la primera part de Nuxe, presó minera, protagonitzada per Krotag d'Otretam. Un relat d'Slengna Soroksalp.